Soc l'Arantxa Ruiz, tinc 33 anys, treballo a l'àrea de persones dins de l'equip de talent i aquesta és la meva història de vida. Vaig vindre a Barcelona quan tenia 26 anys. El motiu per el que vaig vindre, una miqueta per amor, la meva parella és catalana, soc de la Terreta, de València, d'un poble que es diu Catarroja. Tenia moltes ganes de poder viure l'experiència de viure a una altra ciutat, de viatjar, de sortir una mica de l'entorn que jo tenia allí en aquell moment. Per què vas decidir estudiar treball social? Tenia moltes ganes de poder tindre contacte amb el món social i per això vaig decidir estudiar-la. Jo estic convençuda de que és vocacional. Des de que era petita jo he vist a ma casa, vull dir, amb ma mare i mon pare, com sempre han estat a la cura per a la gent gran, els meus avis. Jo la vaig decidir fer quan ja tenia un punt de maduresa. Hi ha certes carreres, com pot ser les carreres socials, que quan tens una miqueta més d'edat és com que absorbeixes millor els conceptes i tens les idees més clares. La vaig fer en un moment que estic molt contenta perquè ja m'havia trobat com a persona i tenia molt clar els meus valors. Aquí a Suara ja ho sabia, que en el meu dia a dia treballant, el treballar amb persones ja sabia que era on volia estar, però encara més al fer les pràctiques ho vaig tindre claríssim. En què consisteix la teva feina a l'equip de talent? La nostra feina és donar cobertura als serveis, en tot el que necessiten, des de poder cobrir llocs de feina, descobrir nous talents dins de la casa, totes les formacions que portem aquí a la casa per als treballadors, les pràctiques, treballadors nostres, que com en el seu dia jo vaig fer pràctiques, donar-los la possibilitat de poder-se desenvolupar dins de Suara i poder conèixer serveis dins de Suara i en un futur poder canviar de feina cap a on han estudiat. Tenim una relació molt propera amb els candidats. De fet, sempre trobem la manera de que estiguin a gust, de que siga més una conversa que un procés de selecció pur i dur. S'acaben sortint competències de la persona perquè t'explica què va fer en un projecte o en l'altre. El que volem trobar és això, persones amb valors. Suara m'ha ajudat molt a evolucionar com a persona i com a professional i se m'ha facilitat molt el poder fer aquí les pràctiques, he conegut els serveis de prop, he crescut. Vull dir, jo em noto que quan vaig entrar tal volta era més una nena i he madurat alhora amb tot el que Suara a mi m'ha ensenyat. Com valores la teva experiència al protocol contra la violència envers les dones? Amb molt d'orgull, com a dona que soc i com a treballadora de Suara, i tenint en compte que aquí a la casa el 90% som dones. Poder tindre recollit aquest protocol és com necessari per poder donar suport i seguretat a les nostres treballadores. Saber quins recursos tenim a l'abast per poder derivar a la persona si vol i ho necessita i per acompanyar-la. El protocol recull tota una sèrie de situacions que se sents identificada, ja és un indicador per dir, ostres, està passant alguna cosa. I després tota una sèrie de bones pràctiques, de com acompanyar la persona si se dona el cas de que està patint una situació de violència. Després també hi ha una part de recull de drets i normativa que crec que és fonamental, perquè moltes vegades desconeguem els nostres drets com treballadors. Una persona treballadora de Suara, que donada la situació, passarà per aquest procés. Aquesta dona se la pot canviar de lloc de feina. No ha de deixar la feina, no ha d'angoixar-se, sinó podem canviar-la de barri, podem canviar-la de lloc de feina, té prioritat. Si jo tinc una amiga, si jo tinc una germana, si jo tinc una mare que està passant per aquesta situació, tal volta em sento més recolzada i més empoderada de dir, ostres, ja sé on puc anar o quines eines puc fer servir i em puc sentir més respaldada i més segura. Quins són els teus motors a la vida? Jo des de petita, ma mare em va apuntar a la natació i vaig acabar competint, federada i fins als 17 o 18 que ho vaig deixar. Sé que ho tinc com a motor de la meva vida, jo necessito estar en contacte amb l'aigua
cada vegada que he de prendre una decisió important me'n vaig a nedar. Els meus amics són un dels meus motors, no? Del que soc també, no? Al final, pues això, jo penso també que tu eres de lo que te rodeja. Sempre fem viatges més cap a l'Àsia, països més poc desenvolupats, i això em fa aterrar i apreciar molt el que tinc. Segurament per mi va ser el que més em va marcar, va ser quan vaig marxar a l'Índia. Me quedava super hipnotitzada amb el somriure dels nens, de la gent gran, no? Això em va portar riquesa mental i saber quines altres maneres de viure. No cal tindre tant, no? Tan material, no? Si al final en el que te quedes són en aquests moments.